L'espai públic és un espai d'ús col·lectiu, per tant, ha de ser un espai que la gent s'hi trobi bé. Tenim espai públic quan l'espai s'utilitza. Si un espai buit no és un espai públic, encara que potencialment podria ser-ho, diríem, no? Aleshores, el que s'ha de fer és garantir l'animació, que per tant afavoria elements d'animació i que no tots siguin de base lucrativa. Durant el període democràtic cal dir que hi ha hagut un esforç de crear espais públics i de donar-los vida, no? Això es va fer, és a dir, cal dir que abans dels Jocs Olímpics ja es van posar en marxa uns 300 projectes de millora de l'espai públic i de creació d'equipaments a tots els barris de Barcelona, no? És a dir, per tant, tenim una molt bona herència. Malgrat que hi ha hagut millores en el transport públic, no han estat suficients. A Barcelona hi ha un ús encara intensiu del cotxe. En general sempre s'ha d'anar per la via positiva, diguem, no dir que cada vegada els hi posem més difícil l'ús del cotxe a la ciutat. No, cada vegada donem més facilitats per al transport col·lectiu, pel transport públic, pels taxis, però també per les bicicletes, per les motos, etc. Això és una cosa factible, no? En aquests moments crec que a Barcelona l'ús de les motos s'ha augmentat molt. No crec que sigui desitjable que augmenti gaire més, no? Pot augmentar molt més l'ús de la bicicleta, és a dir, això sí, i en canvi seria negatiu que això anés en detriment de les voreres. No crec que hi hagi masses terrasses globalment a Barcelona. Pot ser que en alguns llocs estiguin massa concentrades, no? En tot cas, el que la terrassa no ha d'impedir, no hauria d'impedir altres usos pels vianants o per altres activitats, etc. Però les terrasses són un element important d'animació de la ciutat. És indispensable de cara al turisme. Aleshores, no crec que haguem de satanitzar les terrasses, perquè penso que és un element interessant a la ciutat. Ara, no en detriment. Per exemple, que hi ha hagut una tendència a reduir els bancs i que els bancs siguin còmodes, etc. Això que per sentar-te hagis de consumir una beguda em sembla una aberració, no? És a dir, inclús s'han fet coses que em sembla francament desagradables, com fer els bancs incòmodes o fer-los solament individuals, que la gent no pugui estar allà en un banc o no pugui siguin elements mòbils que la gent pugui conversar. Em sembla aberrant, injust, socialment excloent que per poder-se conversar en l'espai públic hagis o d'estar dret o de consumir en un bar. El poder polític té por que la gent estigui en el carrer, diríem, per estar-hi, diríem, no? I el poder econòmic el que vol és fer negoci. Llavors es condemna, doncs molt bé, fem terrasses, que així la gent consumeix al mateix temps està tranquil·la, diríem, no? I aleshores, en canvi, l'espai públic ha de ser un espai de llibertat.
és dir, que per tant sigui un espai en què la gent es pugui manifestar, pugui jugar, pugui conversar, etc. I això és el que dona l'espai públic com a element de ciutadania. També és veritat que també l'Ajuntament cobra unes tasses per les terrasses. Jo no sé si el que es cobra és massa poc, vull dir, no? En tot cas, el que és segur és que si és una ciutat turística, les terrasses són inevitables. Barcelona s'ha convertit en una ciutat turística. El turisme té avantatges, té alguns inconvenients. Un d'ells és un dels avantatges que té és que produeix activitat econòmica. És a dir, en aquests moments el turisme pot representar entre el 15 i el 20% del producte interior brut de la ciutat, i no ens podem queixar d'això, perquè és una activitat que ha substituït una pèrdua d'una part important de la base industrial que tenia Barcelona. No crec que, és que això del turisme el que beneficia només és els bars i restaurants, o els hotels i els apart-hotels i la gent que lloga habitacions, etc. Això és molt directe, però té efectes sobre el conjunt de la ciutat. El turisme alimenta el comerç, hi ha uns sectors importants de la població que directe o indirectament es beneficien del turisme. El turisme està molt present en l'espai públic, i això pot tenir efectes positius, és a dir, un element més d'animació de l'espai públic en diferents zones, però també hi ha un efecte de saturació i inclús d'exclusió de la ciutadania en l'espai públic. És a dir, quan es converteix l'espai públic en un espai de botigues de souvenirs, d'apart-hotels, de terrasses, etc., que quan l'espai públic s'especialitza massa en un ús i per un tipus de població, sigui quina sigui, siguin turistes o siguin locals, però que quan l'espai públic s'especialitza, s'empobreix. És a dir, perquè la gràcia de l'espai públic és la polivalència d'usos, d'activitats, de poblacions, usuàries, etc. Hi ha una certa concentració del turisme a certes zones. És complicat perquè com ho modules, diríem, no? Això, jo crec que les Rambles, tal com estan les coses, penso que és molt probable que tendeixin a degradar-se, i com va passar amb la Canebière de Marsella, per exemple, no? I que després hi haurà el degradar-se, perdrà ús, perdrà oferta turística, i llavors es podrà regenerar, diríem, no? Esclar, es podrien limitar els restaurants, les terrasses, les Rambles, etc. Es podria fer un plan d'usos comercials, que hi haguessin altres coses, diguem, no? Bueno, tenim la Rambla que tendeix a anar malament, però en canvi la zona del Raval s'estan trobant en una situació bastant equilibrada, diguem, no? Que hi ha habitatge, hi ha habitatge popular, hi ha comunitats d'immigrants, i al mateix temps una barreja amb elements més turístics, més de gentrificació a certes zones, d'equipaments culturals i universitaris. És a dir, que el problema és si una dinàmica
elimina l'altre. Si la dinàmica gentrificadora, diríem, no, elimina el sector popular, o si finalment el turisme degrada les condicions de vida tant per uns com per altres, diríem, no? És a dir, que pot passar a la Barceloneta.